Compromís Primavera Europea ha organitzat el seu primer acte a Brussel·les. Un acte amb un títol molt clar, el vet espanyol a les renovables, una decisió antisostenible i antieuropea. Hem portat així a les persones afectades per allò que alguns anomenen les preferents d'energia solar. 62.000 famílies a l'estat espanyol i molts ajuntaments apostaren per invertir en energia solar, per crear horts solars, xicotetes cooperatives, per atindre una energia neta, una energia renovable, una energia de futur. Perquè estaven emparats per decrets del govern que estaven publicats en el Butlletí Oficial de l'Estat que es donaven un incentiu per a poder arribar a aquesta quantitat d'energia neta i sostenible que Europa ens està demanant. Demanaren préstecs als bancs, invertiren i començaren a produir aquesta energia que tots necessitem. I què va passar? Que un poc de temps després, de forma unilateral, el govern espanyol va decidir canviar les regles del joc i de forma retroactiva es va deixar en l'estacada. Va retirar les ajudes i va deixar absolutament desemparada a tota aquesta gent que continuava produint, que continuava i continua pagant els préstecs als bancs, però que ja no té els incentius que es van prometre i es van assegurar. Se va quebrar, se va trencar la confiança legal, se van trencar les regles del joc. Nosaltres els hem portat així per a que Europa ho conega. Tinguérem alcaldes, tinguérem representants de les associacions que uneixen els xicotets productors, tinguérem també testimonis de famílies que han invertit en això i que ara estan absolutament desemparades. Volem que Europa els escolte, volem estar al seu costat, volem que es faça justícia i que no es consentisca que les regles, que el dret se puga trencar d'aquesta forma. Esperem que els escolten, Primavera Europea estarà al seu costat. Va ser un acte molt intens, molt emotiu, tot una jornada de feina, però que esperem que doni els seus resultats. Per cert, sabeu qui era el ministre de Medi Ambient quan el govern espanyol va decidir trair a les persones que havien apostat per energia solar? En efecte, l'heu encertat. Miguel Ángel Arias Cañete.